Tenim a venir en aquest postgrau únic i especial. És un postgrau molt vivencial, experimental, on utilitzaràs la pintura i aprendràs com utilitzar-la, encara que no sàpigues pintar, per expressar emocions, per autoconèixer-te, per alliberar i alhora poder acompanyar els altres a que també ho facin. Soc la Mònica Conill, soc doctora en psicologia i docent a la Universitat de Girona i juntament amb la Laia B2 hem creat aquesta formació de postgrau per oferir-te un espai on te puguis revisar com vius les teves experiències en el teu dia a dia, com gestiones les emocions i que puguis contemplar o obrir la mirada a la influència del teu sistema familiar i la influència dels teus avantpassats en la teva manera de reaccionar a les circumstàncies de la vida. Primer fem un treball amb un mateix o amb un mateixa per després donar-te eines per acompanyar els altres en aquest viatge d'autoconeixement. Espero veure't aviat. Faràs una transformació personal i també professional. Estic molt agraïda i molt contenta d'haver pogut fer doncs, aquest postgrau perquè ha sigut una forma d'aprendre a acompanyar les persones, de poder indagar més en la funció de terapeuta i realment sento que he descobert una eina molt potent a través de, també del coneixement de la teràpia sistèmica transgeneracional. Així que jo estic molt agraïda, de veritat que tant de bo tothom pogués passar per aquest procés igual. Una de les coses molt bones d'aquest postgrau jo crec que és, que es fa no des de la raó i no des de la ment, sinó des del cos, des de sentir l'emoció, des de sentir què t'està passant a dins. I penso que això és el que marca la diferència respecte a altres postgraus que potser són més teòrics, podríem dir. És una eina molt potent perquè va directe a les emocions i les paraules venen després. Es crea un clima molt bonic de confiança entre companys i companyes. Ha format un grup molt maco que entre totes doncs, ens hem anat sostenint, ens hem anat acompanyant al llarg de tot aquest any. Tu et pots veure, et pots comprendre, et pots acceptar i pots integrar doncs, tot això que potser estava passant dins teu. Us recomano molt que si us ve de gust us doneu aquesta oportunitat.